El Parlament de Catalunya manifesta la seva defensa del dret a la protesta com un mecanisme essencial per assolir canvis socials i defensar propostes polítiques legítimes com el dret a l'autodeterminació del poble català. A més, el Parlament de Catalunya denuncia i condemna públicament l'ús de la justícia en una nova persecució política contra les mobilitzacions socials i l'exercici de drets fonamentals, en particular contra el moviment independentista i reclama que es retirin les imputacions per terrorisme. Així mateix, el Parlament de Catalunya rebutja enèrgicament qualsevol equiparació de l'independentisme o la dissidència política de l'Estat amb el terrorisme i denuncia la repressió que l'Estat exerceix contra l'independentisme i la mobilització popular. Finalment, el Parlament de Catalunya manifesta la necessitat que el govern de l'Estat i el Congrés de Diputats aturin la repressió contra el moviment independentista i els moviments populars i els insa i els insta a aturar tots els mecanismes repressius contra aquests exerc exercits per mitjà de l'actuació dels cossos policials i dels tribunals i també a dur a terme les modificacions legals i internes pertinents per tal que mai més no es puguin equiparar la dissidència política al terrorisme i per evitar la limitació de l'exercici dels drets fonamentals d'acord amb els estàndards internacionals de drets humans.